Us presentem l'Escola Bressol El Trenet, un centre educatiu que acull i acompanya a famílies amb infants des dels 4 mesos fins als 3 anys d'edat. A l'Escola Bressol Municipal El Trenet, els infants hi troben un entorn ric en relacions, oportunitats i reptes que donen resposta a les seves necessitats i amplien i diversifiquen les experiències viscudes en diferents contextos. A la nostra escola hi passen coses tan emocionants, i és que oferim un conjunt d'experiències educatives riques, estimulants i de qualitat que afavoreixen el desenvolupament global de l'infant. Considerem que cada infant és una persona única, lliure, amb sentiments i capacitats per a créixer i desenvolupar-se feliç. Per això, a l'Escola Bressol El Trenet els oferim tots els recursos i materials necessaris per a fomentar la seva creativitat, la seva imaginació, l'autonomia i el moviment lliure, la gestió de les seves emocions, el vincle i la relació entre els iguals i el desenvolupament de la comunicació i el llenguatge, tot generant aprenentatges significatius que els serviran per a tota la vida. Donem a l'infant tot el que necessita per viure, créixer i desenvolupar-se feliç. Amor, respecte, tranquil·litat i afecte. Un adult que el mira, que l'acompanya, que l'escolta i el té en compte, que li dona suport i llibertat per aprendre per ell mateix. Per a nosaltres és indispensable que l'infant a l'escola s'hi senti segur. I per això oferim seguretat afectiva a través de relacions càlides, amoroses i de confiança. La nostra pràctica educativa es basa en els principis pedagògics de Montessori, Malaguzzi, Pickler i Reggio Emilia, agafant només els elements de cadascun d'ells que més s'adequen a la nostra realitat, tot afinant la nostra mirada per anar construint dia a dia un millor projecte educatiu. Emprem una metodologia activa i motivadora des de la mirada de respecte cap a l'infant, en la que l'eix principal és el joc i la vida quotidiana. Donem importància i valor a les vivències dels infants en cada moment del dia i respectem la llibertat de moviment a través de la seva pròpia acció. Les propostes de joc que s'ofereixen als infants propicien contextos provocadors que estimulen la curiositat i l'interès de l'infant per descobrir el món que l'envolta. Valorem també la importància del joc espontani i autònom dels infants. Per això preparem tots els espais per tal que siguin agradables, càlids i convidin a la investigació i a l'experimentació. Totes les propostes de joc que s'ofereixen a l'escola són propostes pensades i preparades per a cada grup d'infants, fruit de l'observació constant de l'adult que identifica en cada cas quins són els interessos i motivacions pròpies dels infants. L'eix vertebrador del nostre projecte educatiu gira entorn a la mirada de respecte cap a l'infant i a valorar, com a educatius, tots els moments del dia. Donem valor educatiu a les coses que passen a l'escola, a totes, sobretot a les coses quotidianes, ja que les conquestes que l'infant fa en aquests moments del dia són molt importants. Així doncs,
les activitats de la vida quotidiana formen un dels eixos principals de la nostra base pedagògica i comparteixen el mateix valor educatiu que el joc i l'experimentació. Com a educadores, el nostre paper és el d'estar molt present en tots aquests moments del dia, per oferir l'acompanyament que cada infant necessita. Fomentem l'autonomia de l'infant en totes les accions quotidianes. Així els infants van assolint cada dia petits reptes que els van formant una imatge positiva d'ells mateixos. Vetllem a diari perquè l'espai a l'exterior sigui també un espai educatiu, ja que ofereix múltiples reptes i diferents oportunitats de joc. Ens considerem una escola oberta i participativa a les famílies, ja que tenim en compte la relació i la comunicació amb aquestes com a base del nostre dia a dia. És per això també que procurem que hi hagi una cooperació estreta per tal de garantir la coherència educativa del centre i l'educació dels infants. Volem que tothom s'hi senti com a casa, al Trenet, tant infants com vosaltres, famílies. Us acompanyarem en el camí de veure créixer els vostres fills i filles feliços. A l'equip del Trenet ens encantaria formar part de l'aventura de veure créixer feliços els vostres fills i filles. Sigueu-hi benvinguts, us hi estem esperant.